Jo? I és que passa tu davant, també t'haverà gravat. Volia evitar això, però no. Eh? No, però és que hi n'hi ha. Frena, que no aguantes. Hòstia, mira. Esquerra, esquerra. Enxufa la tele. S'ha enxufat? Ah, vale. Vaig a parar-ho. ¿Dónde estás? ¿Dónde estás? Eso es del estreno. Ahora anem a empalmar-les altres, va. ¿Cómo va del estreno? El estreno va a quedar per l'altre puesto. Ara, que vull que anar per l'altra banda. Eh? Per anar per l'altra banda. Sí. Anant per baix. I no hem pujat. Una volta que diguis pilons, Ja, tio. tenim a la... Sí. Avall, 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 avall. A la dreta, amigue. I ensenya a l'esquerra. No, no, passa, passa. Sí, ja estem d'allà. Ja a l'esquerra. Molt bé. Cuidao. Veniu o què?
Tiene una barra de horquilla. Bon, que sí per allà. No, no, guarda.